Una estona, hem sabut que Michael Pereira estarà de baixa entre 4 i 6 setmanes a causa de la fractura de mandíbula que va patir ahir. L'han operat avui, la intervenció ha anat bé, però estarà, com dèiem, entre un mes i un mes i mig de baixa. A més, Àlex Vallejo es perd el que queda de temporada també per lesió. El migcampista basc, a qui el club li havia fet fitxa del primer equip al mercat d'hivern, haurà de passar novament pel quiròfan. A l'entrenament de dijous passat va recaure de la lesió de lligaments al genoll dret que l'ha tingut fora de combat durant 10 mesos. Com que és una baixa de llarga durada, el Mallorca té dret ara a fitxar un jugador per cobrir la seva baixa. L'única condició sobre això és que el nou reforç ha de procedir d'un equip espanyol.